D'aquí a 3 minuts arribarem a les 8 en punt del matí. Seguim en directe al Fricandó matiner des de Camprodon, des del casal Camprodoní a la plaça Doctor Robert de Camprodon, amb tota l'audiència fricandera que avui ho donaran tot a les pistes d'esquí de Vallter 2000. Bé, la segona parada del Tour Fricandó de neu. Aquesta vegada tornem fins a Camprodon per fer el programa en directe i ara cap a esquiar a Vallter. És el tercer any consecutiu que venim i esperem que sigui un altre dels molts que aniran arribant aquí a Camprodon. Estem com a casa. Bé, de fet és que tot arreu estem com a casa. Ens adaptem bastant bé, però que estiguis a gust i que mengis bé i que dormis bé hi ajuda bastant també. El públic ho ha donat tot, un públic fantàstic, vinguts de Figueres, de Vic, de Manresa, de Barcelona, d'Argentona, de pràcticament tots els punts representatius de Catalunya. I a més, malgrat les hores, ho han donat absolutament tot.